Hola, chicos. Hola, nano. Hola. Aquí, en vuestras mochilas, tenéis aquí dentro una sorpresa. Cuando os lo diga, os lo abréis. ¿Vale? Cuando queráis podéis abrirla. Vinga, va. ¿Os gusta o no? ¡No os oigo! ¡Ahí! Cuidado, cuidado, cuidado. Cuidado con el micro. És que era molt petit. Ens acostem tots aquí mig camp. Esteu guapíssims. Esteu supermodeles. Sí, molt bé. Amb el Girona, el dia que entrenem s'ha d'entrenar a tope. Sí? Si teniu mal dia, hi ha els místers que ens ho podeu comentar i ja mirarem a veure què fem. El més important de tots, tothom ve a passar-s'ho bé. Sí? Tothom ve a disfrutar, a gaudir. Per tant, és el més important de tots, que ens ho passem bé. Compartir abans que competir. Per tant, el primer que hem de fer aquí és compartir, passar-nos-ho bé tots junts. Vale? Sempre que es juga s'ha d'intentar guanyar, però si es perd passa alguna cosa. No. Passa ben res. El pròxim dia ho tornarem a intentar de guanyar. I com millorarem? Si ens esforcem o si no ens esforcem a l'entreno? Doncs tothom s'ha d'esforçar al màxim de les seves capacitats, vale? Sí? Queda clar això? Sí. Corre, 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 corre.